Molt bon dia. Avui tenim el plaer de tenir a Top BCN a la taula d'opinió professional de Barcelona a la senyora Immaculada Amat, presidenta del Consell d'Administració de Mat Immobiliaris. Ella és llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona i va cursar el programa de Direcció General d'Empreses a EADA. Des de molt jove ha dedicat la seva vida professional a treballar per l'empresa familiar fundada el 1948. Amat ha treballat com a responsable del Departament de Comunitats, assessoria jurídica i departament comercial, fins que a l'any 1985 va assumir, juntament amb la seva germana, la Joana Amat, la direcció general de l'empresa. Està vinculada i implicada a la FEMCAT, a FIDEM, entre molts altres organismes, i és una dona molt compromesa a tots nivells. Mira, no és fàcil definir-se un mateix, diria. Crec que sóc una persona curiosa, motivada per moltes coses, observadora, que miro a lluny, m'agrada pensar en el futur, visualitzar en el possible com aniran les coses. Al mateix temps crec que sóc molt constant, perseverant. A l'empresa diuen que sóc massa generosa. Les relacions personals m'agraden molt, però m'agrada tenir-les i cuidar-les, diguem-ne, no? En canvi, per l'altra banda, que sóc molt neguitosa, quan penso una cosa ja la voldria tindre feta, i això crec que durant molts anys he estressat a la gent que ha estat al meu entorn. No sé dir que no, tota la vida penso que haig de dir que no a no sé quantes coses i al final m'acaba enredant tothom, diguem-ne, però bueno, diguem-ne que he anat transitant per aquesta vida agraint molt, sobretot al meu entorn, perquè jo crec que no hagués arribat on he arribat si no hagués tingut el marit que he tingut, que no solament m'ha aguantat, que no és fàcil, sinó que m'ha esperonat sempre a tirar endavant, uns fills que m'han patit, sobretot quan érem més petits, perquè la dedicació a l'empresa era moltíssima, i menys per ells, però bueno, sempre hem tingut una molt bona entesa, diguem-ne, no? Home, jo t'he de dir que els primers 30 anys eren poquíssimes les dones, poquíssimes. Jo crec que del meu curs de dret, només dues, una advocada que és la Montse Pinyol i jo, ens vam dedicar al món immobiliari. Inclús ens feia com una mica de vergonya, no sé com dir-te, perquè a més tenia molt mala fama. I a mi, durant molts anys, quan em preguntaven què fas tu, jo deia, soc advocat. Després ja em deia, no, és que a casa meva tenim una empresa del sector immobiliari, no? Clar, he vist una evolució enorme. Durant molts anys, a totes les reunions que anava del col·legi, eren quasi tot homes. És que no hi havia ni un 1% de dones, era una cosa bastant... I homes d'un patró, clar, que ara m'ho miro a la retrospectiva, que era el patró típic d'empresari immobiliari dels anys 70, 80, no? Que eren uns senyors de puro, que jo era diferent, ara el prototip ha canviat molt, no? Però bueno, a poc, també és veritat que et vas fent un lloc, no? I si tu quan intervens dius coses pensades, assenyades, molt professionals, al final t'escolten, no? I et vas situant, i això ha canviat extraordinàriament, ara potser que segur, no sé estadísticament com està, però potser igual de dones que d'homes, no ho sé. El lloc on te fas la vida, no? On et trobes amb els que estimes, on et trobes, tant és igual si és família, amics, és el lloc teu, no? On et realitzes. Mira, Barcelona, jo crec que és molt llarg de parlar de Barcelona, perquè hi ha moltes Barcelones diferents i des de molts punts de vista, no? Jo crec que com a ciutat, en aquest moment, jo no soc de Barcelona, soc de Sant Just, però clar, em passo la vida treballant a Barcelona. Jo crec que els ciutadans de Barcelona en aquest moment hem passat d'una fase de l'eufòria de ser de Barcelona a un moment una mica com més depressiu, no? Que de cop i volta ens donem compte que ens han canviat molt la ciutat, que la ciutat té moltes mancances, potser s'ha transformat més de pressa del que teníem previst o del que hem pogut gestionar, i en aquest moment, ostres, hi ha uns quants problemes greus. Jo crec que no hem de perdre l'orgull de la ciutat de Barcelona, perquè realment és una ciutat meravellosa, està en un lloc meravellós, continua sent atractiva, molt atractiva, almenys quan llegeixes les estadístiques del turisme dius, clar, des de fora tenim una ciutat fantàstica. Des de dins, home, hi ha uns quants problemes estructurals, alguns de molt greus des del meu punt de vista, no? El tema de l'habitatge crec que és gravíssim,
El tema de la mobilitat també ho és, molt, no? I que a vegades va lligada una cosa amb l'altra, i que crec que cal fer un gran esforç per tornar a posicionar Barcelona, no solament al món, sinó el propi ciutadà, el sentiment del ciutadà d'estar orgullós de la seva ciutat. I en aquest moment crec que això està fallant. Jo crec que hem perdut el nord. Amb les polítiques d'habitatge hem perdut el nord i crec que és, per mi, i a vegades a tots els polítics que parlo, els dic el mateix, crec que el més gran problema que té Barcelona avui és l'habitatge, sobretot per la Barcelona de futur, perquè qui pateix el problema de l'habitatge sobretot són la gent jove, que no poden accedir a un habitatge. Clar, aquesta gent jove són el nostre futur. Si no accedeixen a l'habitatge, no tenen independència, clar, no fan família, no tenen les condicions, no? I molts marxaran. I perdre, perquè una cosa és això, que marxin a estudiar 2 anys, però marxar perquè com si en el fons és un sentiment de que la ciutat t'expulsa, doncs això ho trobo molt greu, perquè al final ells són el futur, no? I són, diguem-ne, la riquesa intel·lectual que tenim, la gent jove, que a més surt molt més preparada que el meu temps. I aquí fallem molt. I no em sembla tan difícil de resoldre si en el seu moment s'haguessin posat les mesures adients, perquè clar, la falta d'habitatge no és avui, s'ha aguditzat, però jo crec que des que va començar a aparèixer el lloguer turístic, que primer ningú va fer cas del que significava per una ciutat, des d'aquell moment que el mercat del lloguer ha anat cada vegada a menys. I des d'aquests últims anys, a nosaltres ens sembla tremendo, perquè esclar, cada norma que fem expulsem a més gent, a més propietaris. En vez de buscar que els propietaris vulguin invertir en habitatge, fem la política contrària. Nosaltres no havíem venut mai tants pisos de la cartera fixa de l'administració com aquests últims 3 anys o 4. I com nosaltres, tots els administradors de Barcelona, això és fatal, perquè aquest pis que es ven per anar a viure una família, no es ven per anar a una inversió d'un altre client que inverteix per llogar, no, surt del mercat del lloguer. I això ho hem de resoldre, però de veritat, ràpid, que jo crec que ràpid. N'hi ha molts, d'associaments. Alguns són immediats, altres necessiten temps, però esclar, quan més trigues a posar-t'hi, més tard ho resoldrem. A curt termini, ostres, hi ha temes com que nosaltres hem dit a tots els governs municipals, que és el tema dels locals convertits en habitatge, l'altre dia vaig trobar, buscant coses antigues, vaig trobar ja unes xerrades que vam fer, però si fa 20 anys quasi, que les vam fer parlant d'aquest tema. Està ple de locals tancats. Ostres, és un problema polític, de decisió política. I qualsevol decisió política ja sé que té detractors, però per això estan els polítics, per prendre decisions, i per això els votem, no? Per tant, han d'arriscar, i aquesta és immediata, perquè si a Barcelona n'hi ha 20.000 tancats, jo no et dic que els 20.000 puguin transformar-se, segurament no, però només que féssim la meitat. Ostres, la meitat? Posar 10.000 habitatges, quan cada vegada que parlen d'incorporar habitatges, que han comprat habitatges, que parlen de 300, 200... Clar, 10.000 de cop són molts. Això és a curt termini. A llarg termini només hi ha la col·laboració pública o privada per tirar endavant. Hi ha molt sol entre Barcelona i l'àrea metropolitana, perquè una de les coses que crec que hem de superar és la visió de Barcelona en els límits administratius que té des de fa 60 anys o més, no? Per mi Barcelona avui en dia, home, com a mínim del Llobregat al Besòs, i si no, més, perquè clar, Barcelona té mar i muntanya, per tant, només pot créixer pels costats. I som una ciutat que pretenem ser una gran capital, necessitem espai i necessitem una altra cosa, que fa tants anys que tothom en parla, però necessitem, que és unes connexions amb fora fàcils. Avui en dia, si tinguéssim tu podries viure a Manresa i treballar a Barcelona. Doncs clar, que has d'agafar el tren que triga no sé quantes hores, o has d'anar cada dia amb el cotxe, que té l'efecte de la contaminació. També ho hem de resoldre, no? És que són moltes coses que s'han de resoldre. No, jo crec que ja que el paper del col·legi, tant del col·legi d'apis com del col·legi d'administradors, en pocs anys ha canviat bastant, s'ha convertit en un actor de la ciutat. Està en els foros, està en els llocs on es prenen decisions, o com a mínim
més que prendre decisions, segurament es discuteix, s'analitza, es fan dades estadístiques. Clar, és un país que hem patit d'una falta d'informació clara enorme, en un sector que ha sigut poc transparent fins fa 4 dies. Tu demanaves dades i no existien, ara hi ha dades, i dades de veritat, que permeten fer el seguiment de com anem. I aquí és on els col·legis hi tenen una forta intervenció. Jo crec que també tenen una forta intervenció, o potser l'haurien de tenir més, amb això soc més crític amb els col·legis, amb intentar o aconseguir que la professionalitat sigui en tots els agents, perquè és un sector que, com que no té barreres d'entrada, tu amb un telèfon pots començar a llogar, pots començar a vendre, esclar, el servei, qui controla el servei que ofereixes, no? Jo seria més restrictiva, no? Intentaria que el col·legi et fes auditories, que fes una sèrie de coses, perquè jo crec que s'ha de millorar, no solament ser present i actiu, sinó millorar nosaltres també com a agents d'aquesta ciutat. Mira, a FEMCAT tenim un programa que jo participo molt perquè a més ho trobo supernecessari, que cada any quasi anem a 15.000 alumnes d'instituts a parlar en primera persona, un empresari en primera persona, de què és ser empresari. Perquè hi ha hagut, durant els últims anys, però bastants anys, una idea de l'empresari sempre dolenta. Jo sempre explico als meus fills el concepte d'empresari el tenien a TV3 amb una sèrie que feien, que ara no recordo com es deia, en els infantils, que el dolent de la sèrie era un empresari. Clar, això, imagina, què estem ensenyant, no? Clar, un empresari, sense un empresari, diguem-ne, no genera riquesa en un país. L'empresari genera riquesa, paga impostos, fa un bé a la societat, a part evidentment, fer diners perquè és el seu ofici, diguem-ne, no? Ser empresari, ostres, està molt mal valorat i això s'ha de reivindicar. I també s'ha de reivindicar en el sentit de que durant molts anys s'ha contraposat ser emprenedor, que era lo guai, a ser empresari, que era com l'especulador. No, si és que no hi ha hagut mai un empresari que primer no ha sigut un emprenedor. I no solament heu sigut al minut zero, quan va tenir una idea, decidir tirar endavant, sinó que ho és al llarg de tota la història de l'empresa. En una empresa, si no emprens contínuament, et moriràs, perquè, clar, i això costa molt d'explicar, no sé si no ens sabem explicar prou bé, però costa molt d'explicar i que sobretot la gent jove ho entengui i ho valori. Jo crec que un empresari, home, té la funció de generar valor i després la funció de retornar a la societat una part d'aquest valor que genera, que una part importantíssima ja són els impostos, però la major part d'empresaris, a més, tenen després tot un treball social que fan, que com que aquí a Catalunya tenim tendència a fer les coses sense fer soroll, diguem-ne, perquè no ens agrada sortir als llocs, doncs poca gent els valora, però jo que conec molts, ahir mateix estava amb un gran, no diré el nom, però estava amb un gran empresari que em va explicar tot el que fa i allò que diuen la gent, jo vaig al·lucinar de la quantitat de coses socials que fa, doncs se'n fan moltes, però a vegades, clar, com no s'expliquen, no se saben, només aquells a qui beneficien, i jo crec que en aquest país aquest esperit el tenim molt, a Catalunya històricament. Aquí van néixer les cooperatives, va néixer tota una sèrie de temes socials, les caixes feien una funció social que han sigut molt importants pel desenvolupament de la societat, i això continua, però potser en una època es va valorar i ara es valora poc, no? I una altra de les coses que ha d'intentar el món empresarial és la cohesió social. Diguem-ne, la tendència a que cada vegada hi ha més diferència entre uns més rics i més pobres, que la classe mitja cada vegada es dilueix més, això és fatal, és al revés, has d'intentar, i els empresaris al seu nivell jo crec que molts ho fan, intentar la cohesió social, vull dir que jo crec que fan un gran paper. Mira, esclar, a mi el que em sap molt greu, que segurament hi ha moltes circumstàncies que han fet, però abans de la crisi, per mi la gran crisi, que és la del 2008, durant l'any 2003, 2004, 2005, 2006, es van fer molts plans urbanístics
que tots hi havia una part ja de cessió de pis de fet d'habitatge social i en aquell moment es van vendre. No es van ser tots. Jo no dic, segurament només que haguessin fet la meitat, perquè els municipis segurament no tenien prou recursos per poder fer tants pisos socials, però només que haguessin fet la meitat, tindríem un parc social espectacular. I això ens ho hem perdut i això no es recupera mai més. Clar, com ho resols ara? Doncs ara ho has de resoldre a contracorrent, anant molt més de pressa, perquè la societat ha corregut més des del punt de vista de necessitats d'emergència i necessitats socials que el que el món empresarial ha sigut capaç de fer. I ara en aquest moment jo crec que l'administració havia de fer-hi un esforç de construcció molt important. Compren habitatges, però tampoc n'hi ha tants que es puguin comprar. És que la solució de veritat és realment construir un parc social que perduri en el temps, que és el que han fet les grans ciutats. Tothom s'emmiralla en Estocolm, tothom s'emmiralla en Viena, però és que porten 30 o 40 anys d'anar fent. Aquí comencem quasi de zero, perquè sí que teníem... És que a més el curiós és que no solament els ajuntaments van desaprofitar, però és que a més aquí teníem el parc d'habitatges de la Caixa, hi havia una sèrie de parcs d'habitatges amb lloguer històrics que en un moment determinat també es van vendre. I clar, de cop i volta hem anat reduint, les necessitats han augmentant i hem anat reduint. Clar, compensar tot això requereix realment un gran esforç. Però jo crec que s'ha de fer, és que s'ha de fer. És que només els hi pots donar accés, realment, és construint molt habitatge. I normalment si hi ha molta oferta, els preus no pugen com estan pujant en aquest moment. En aquest moment estem... De totes les previsions que teníem nosaltres fetes, hem sortit de tots els marcs amb els preus de lloguer. I clar, i a més, com que les normes que han fet no afavoreixen que tampoc, i el moment social no afavoreix que la gent compri, perquè ara amb la pujada d'hipoteques, clar, per comprar necessites tindre estalvi per un costat, per donar els primers diners, i per l'altra banda necessites poder pagar l'hipoteca, necessites un sou que et permeti pagar l'hipoteca. Clar, en aquest moment què ens passa? Que tots els que estan en pisos de lloguer ningú es mou, perquè abans es movien per comprar un pis o per anar a un pis més gran si la família augmentava o augmentava la situació econòmica. Però com que no hi ha pis més gran que puguin pagar, ningú es mou. Clar, si ningú es mou, en aquest moment el tenim com congelat, no? I clar, el que vol accedir ho té difícil. I a més han sortit competidors en la demanda, no solament els joves d'aquí, sinó que tenim molta gent jove que ve a treballar aquí, que tenen unes nòmines molt més altes que els fills catalanets, amb la qual cosa, clar, també competeixen malament, es fa realment difícil, no? I ens inventem coses que jo no estic a favor, per molt que molta gent hi estigui a favor, per exemple, el del co-living, perquè al final, quan analitzes cas per cas dels que coneixes, jo sempre penso que és que jo només conec els dolents. No, no. Normalment hi ha una màfia darrere, dic una màfia per dir algú que no és el propietari, que fa un negoci, que aquell pis el lloga i després lloga les habitacions a uns preus d'escàndol. Dius, clar, i entenc que llavors un noi que necessita una habitació, que ve de fora per estudiar i tal, està disposat a pagar un preu que fa 4 dies el que és pagat per pis sencer. I això tampoc ajuda. Potser resol, és un pagat que potser resol una cosa momentània, però ho fem molt malament, perquè sempre estem afavorint com màfies entre cometes, no? I això jo crec que no porta enlloc. Home, jo et diria que si miro enrere, jo tinc molts anys i per tant tinc des del Congrés de les Dones dels anys 70, doncs més si ha plogut, no? És veritat que el que em dono compte és que això va i ve, no? És com una ona, però cada vegada és veritat que la línia és ascendent en quant a drets i tal, però hi ha moments ball, que coincideixen normalment, a mi em fa molta gràcia, amb els moments de molta bonança econòmica. Les dones lluiten molt per estudiar, per aconseguir un lloc de treball, però quan ve un moment de molta bonança econòmica, deixen de treballar perquè els marits guanyen molts diners i es tracta de dedicar-se a estar guapa i estar al gimnàs tot el matí. I deixen la carrera professional.
Jo crec que això és fatal, perquè això, sobretot en els anys 2005, 2006, 2007, això, en un lloc com a Sant Cugat, que és un lloc per la tipologia, perquè vivien parelles joves, no? Amb fills petits i tal, ho veiem molt i a mi em posava de molt mal humor, perquè pensava, clar, a la vida et poden passar tantes coses, no? I tindre una professió, tindre un futur, hosti, per tu, per poder decidir, és vital, vital. I llavors vam fer una baixada, després hem tornat a pujar, bueno, va a moments en la història, no? Ara, si fas el balanç global, home, hem millorat molt, molt, no? Però crec que s'ha de continuar millorant, perquè continues veient les fotos dels grans consells d'administració de les grans empreses i continuen sent majoritàriament homes. I aquí també hi ha tot el tema de la maternitat, hi ha molts temes a parlar que s'han d'anar resolent perquè puguin arribar. Jo mai, diguem-ne que durant molts anys vaig ser molt contrari a les quotes, perquè sempre he pensat que la gent ha d'anar als llocs per lo que val, diguem-ne, i me val igual per les dones que pels homes, perquè clar, hi ha molts llocs que hi ha homes també floreros, vull dir que no solament de dones, però és veritat que amb les normatives noves s'han posat dones perquè tocava, no? I jo preferia que es posin dones perquè ho valen, potser totes valen, però perquè valguin molt. Però amb els anys també et dones compte que potser gràcies a les quotes també hem avançat. Tot allò que públicament havia despotricat moltes vegades, resulta que després he pensat potser sí, no? Que era necessari en un moment determinat. A vegades a la història hi ha moments que s'han de fer coses per incentivar. Jo crec que és bo això. Però també ens ho hem de creure nosaltres, perquè també potser ara les noies, jo us he de dir que les noies més joves no les tinc tant, les conec tan profundament, però sobretot a les de la meva edat i una generació després et proposaven una cosa i sempre et qüestionaves. Vols dir que jo, per fer això, vols dir que estic preparada per fer això? Clar, després quan ho reflexiones, jo arribava a casa meva i li deia al meu home i em deia, escolta, a veure, tu creus que hi ha cap home que es pregunta això? Segurament la reflexió que ell fa és, si m'ho han proposat, és que han vist que jo val, que segurament és la bona, però nosaltres potser culturalment, durant molts anys ens han inculcat que sempre aquest dubte de si estem preparades o no. Això espero que les noves generacions ja no els hi passi, no? I tirin endavant amb tota la tranquil·litat i allò, diguem, empoderades que diuen ara, de què ho faran, com s'ha de fer, no? Home, jo crec que hem d'anar, no sé si anem del tot, però hem d'anar cap a una gran ciutat que ofereixi els serveis d'una capital, perquè crec que això és el que ha de ser Barcelona. No crec tant que hagi de ser la ciutat de conjunt de barris i de pobles, sinó una ciutat que per si sola tingui un pes i un poder, no? Una altra pregunta que no l'havia fet aquí. Creus que hauria d'haver com una mena d'organisme on hi estigués representat tothom per poder tenir aquest diàleg, no? Públic-privat, que fos molt més àgil, més factible? És que, mira, no ho sé, això hauria de pensar-ho molt, perquè d'organismes és com d'associacions, en creem un munt, que moltes fan el mateix. Jo a vegades penso que és molt millor, ostres, que això a FemCat ho tenim molt clar, allò que fan altres i ho fan bé, suma-t'hi. No cal que fem el mateix en paral·lel, perquè pensem que ho farem una mica diferent i millor. No. I per exemple, jo sempre ho he vist amb les associacions de dones, no? N'hi ha, en fi, cada dia en descobreixo de més. Dius, calen? No. Però també tenim aquesta tendència, no?, a fer-nos amb els nostres, no som dins, no?, amb els que empatitzem més i tal, i potser val més fer coses de molt més pes, que potser va en aquesta línia que dius tu, he de fer molt més pes que realment influeix, perquè tants influïm poc, no? S'ha d'influir de veritat. També en aquest país, això dels lobbies i d'influir, també és com això de segons quines coses, és com lleig. No, s'ha d'influir com a societat. Jo crec que són les nostres obligacions, influir. Clar, no sé, però... Jo crec que sí, per canviar, no? Sí, per canviar, clar, per canviar, sí, perquè si no els polítics també, clar, durant 4 anys, si no influïm, ells van fent
el seu programa i ja està bé, però a la millor la societat canvia, les necessitats canvien i la societat com a tal ho veu i pot participar, no? No sé, és difícil. Perquè no pots, jo crec que és difícil posar portes al camp, difícil. Crec que coses, clar, venir a la ciutat de Barcelona, la gent hem vingut i continuaran venint, si no fem molt malament, continuaran venint. I si continuen venint, i sobretot gent jove que ve treballant, gent que amb el teletreball, que quanta gent ha vingut a treballar aquí, que segurament no és igual treballar aquí que treballar a Estocolm, que es fa fosc, no? A les 5 de la tarda a l'hivern. Vull dir que som atractius en aquest sentit. I el que ve necessita habitatge. I et deia abans, competeix amb els nois joves catalans, no? Això és difícil de posar portes al camp. El que sí, que cal fer les coses bé, ser rigorosos, i això ho lligaré amb la professionalitat. Clar, ara em diuen els lloguers estan tots molt, i el contracte molt, diguem-ne, controlats i tal, però els contractes de temporada no. Clar, quan tu vas pel món, vull dir pel món català, et dones compte que molta gent utilitza el contracte de temporada pel que no és temporada. Això és el que jo crec que no pot ser. Perquè a Barcelona, precisament, és una ciutat que ve molta gent de temporada. De temporada vol dir gent que ve a fer un MIR, a fer un ESADE, o en un lloc de treball per 3 anys que l'han enviat de no sé on. Està molta gent que ve desplaçat aquí per un temps. I si tu segueixes el que diu la llei, doncs tu has d'adjuntar amb el contracte el demostrar que això és així. Però després et venen clients i t'expliquen no, és que m'han dit que puc fer un contracte d'11 mesos. Diu, vostè què li ha dit? No, és que m'ho ha dit un competidor a vostè. Dius, no pot ser. Jo crec que hem de ser rigorosos en fer les coses bé. I clar, en aquest moment que tot està tan complicat per buscar habitatge, és precisament el moment que hauríem de ser tots més rigorosos, perquè això també ens permetria tindre un mapa més clar de les necessitats. Si fem barreges i fem coses que no toquen, ens és més difícil, no? I en un moment de necessitat és important tenir un mapa de quanta gent tenim aquí, quants aquí, quin tipus d'habitatges hem de fer, que ara el tenim clar, falta habitatge per tothom, això, per tothom, però hem de ser més rigorosos que no som. I a mi això em disgusta, normalment.